Les Terres de l'Ebre segueixen demostrant la seva passió per les motos. Aquest cap de setmana i després de l'èxit de la primera edició, el Motoclub Tortosa va tornar a organitzar el segon motoesmorzar. Hi van participar més d'un centenar de moteros que es van aplegar a la plaça Barcelona per primer esmorzar i després sortir per completar una ruta de 100 km que va rodar per Vinallop, Santa Bàrbara, Ulldecona, Rossell, La Sénia i Mas de Barberans. Es tracta d'una de les activitats de caire social que du a terme el club per revifar el món del motor a la ciutat i al territori. Bueno, ara vam celebrar el 50 aniversari, som un club d'aquí de tota la vida, doncs és intentar fer coses que la gent demana. Ja sabíem tots que el club estava mort i això, i llavors ara doncs vam, a part de fer competició i el trial i això, doncs fem sortides per a que la gent se pugui trobar i xerrar i el món de la moto estigui una mica viu. La jornada motera va cloure amb la presentació de les pubilles del club per a les festes de la Cinta 2018. La pubilla serà Sandra Vallès i la pubilleta Valeria García, que van rebre la banda de les mans de les pubilles del 2017, al Ball d'Orac i Maya Holvig.